Jo ignorava l'existència d'Unió Democràtica abans de la mort de Franco, la veritat. No em sembla, no tinc memòria d'haver-la conegut, en absolut. Després, doncs, se documenta, pel que he llegit, sí, he anat sabent, va ser un partit molt heroic, diríem, en aquells temps, si no cal dir durant la guerra. Bé, jo vaig ingressar al partit sobre l'any 76 aproximadament, 1976 devia ser, en moments d'una eufòria gran, un gran interès des del punt de vista polític, hi havia el naixement de partits per aquí, i bé, vaig triar Unió Democràtica, naturalment. Van ser uns anys de molta il·lusió i de molta esperança de cara a un futur millor. I em semblava que Unió Democràtica donava el pes, vaja, amb una paraula, perquè tenia una postura molt claríssima de nacionalisme de Catalunya i, per la seva actitud i comportament i subsistència durant la guerra, de seguida em vaig entrar al comitè de govern, membre del comitè de govern, en representació del territori d'aquí. Van presentar-se les eleccions generals, les primeres, constitucionals, diríem. Jo anava de cap de llista pel Senat. Em sembla que també pel Senat anava el senyor Miquel Coll a l'entorn a Barcelona, a mateixes eleccions, jo per Tarragona. Aquí va ser un fracàs, naturalment, per la democràcia cristiana, però vam guanyar en un sol poble, que sempre me'n recordaré, que és Santa Coloma de Queralt. Allí vaig guanyar. No va guanyar a cap més poble.